l'Ateneu de Fabricació de la Fàbrica del Sol estudiem i donem suport a qualsevol projecte que tingui relació amb sostenibilitat i medi ambient. Creiem i defensem fermament que els recursos de fabricació digital que disposem amb els Ateneus s'han d'estudiar, aprendre i utilitzar tenint en compte economia circular, prevenció de residu i qualsevol concepte relacionat amb l'ecodisseny. Aquest equipament el tenim dividit en dues zones. Per una banda tenim la zona neta, que és un espai diàfan on desenvolupem projectes tan col·laboratius com fem tallers amb escoles, amb diferents usuaris, fem sessions i tallers online. Després, aquí on estem, tenim la zona bruta, que és on fem més pols i més soroll, i aquí sí que disposem de diferents eines manuals. Amb els centres educatius hi ha una escola a l'Obrer que hi vam treballar amb la reconversió del residu de lones publicitàries. Allò és un residu continu que fa aquesta ciutat i llavors ens les van cedir per poder reconvertir-les en fundes de les Chromebook de les seves escoles. La trituradora el que estem fent és treballar tot el tema de la reconversió de plàstic i el que fem és agafem des del residu que generem a les impressores 3D i la fiquem dins de la trituradora. Això em surt tot el plàstic amb viruta, em surt el plàstic petit. Doncs amb aquest plàstic el que fem és, amb el PLA fem planxes de PLA nou que podem treballar després amb la màquina de tall làser. El fet de ser equipament referent de sostenibilitat i medi ambient a nivell municipal i formar part de les aules ambientals, estem situats a la Fàbrica del Sol de la Barceloneta.